Bueno, doncs avui a nosaltres ens han activat per ventades. Fa vent i s'espera que aquesta tarda en faci més. I aquest dematí doncs, ha caigut un mur envellidor d'una paret del que havia sigut un taller mecànic. Sí. Per sort no ha enganxat a ningú, tot i que era una hora que per la carretera de Terrassa doncs, hi passa bastanta gent. Els consells són molt obvis, que procurin sortir el mínim possible i si han de sortir, doncs que vigilin per on passin, tot el que siguin teulats, voladissos, tot això doncs fer-hi un cop d'ull, i els mateixos habitants de les vivendes doncs, intentar assegurar aquests tendalls, voladissos, qualsevol cosa que sobresurti pugui caure, inclús a les taules i cadires de plàstic que es deixen en els terrats, tot això vola. És difícil de controlar, però tot això és el que acostuma a caure.